sisè hem volgut juntar-nos per ensenyar-vos el que som capaços de fer quan treballem en grup. Sabeu el que és l'acrosport? Doncs disfruteu-ne al ritme de la banda sonora de Carros de Fuego. Anireu entrant i us repartiran l'orla
i el diploma ja us aniran col·locant aquí davant. Comenceu. Ariadna Brunet López. Thank you.
això.
Cervera. Thank you.
Estava sobretot, però era la meva figura pintada, diguem. Sempre considera que si no sé... Ben amunt i visca la promoció 2019!